Hola a tots i a totes, benvinguts a un nou dia a bord del Raig 280. Bé, com podem veure, avui anem 3091 i ara us explicaré per què, quines tàctiques he agafat i per què he anat cap a dalt. Bé, com podem veure, avui tenim 30,9 nusos de vent, com vam preveure ahir, i el raig va a 20,8 nusos. Bé, avui, com us he dit, he pres una tàctica una mica arriscada i és que he purat una mica més cap a dalt, més cap al nord, que la resta de gent. Ahir ho vam deixar que estàvem per aquí, més o menys. Sí, un bordo més o un bordo menys, no passa res. I el que hem fet és fer un bordo molt llarg i pujar cap a dalt. Jo he fet la virada aquí cap a les 8:15, més o menys. I en canvi, per exemple, agafem aquest, l'ha fet molt més abans, cap a les 7 i tal. Per què he fet això? Perquè com veiem aquí comença a baixar la línia d'exclusió per gel i aquí el vent enrola popa un altre cop, ¿vale? Com pel que us vaig explicar als últims vídeos. I llavors, com que no vull fer zig-zag d'aquest aquí, com hem estat fent tot això, ja que perdem molt cada virada, he intentat apurar al màxim, màxim, per no fer-ho. I no sé, ja us diré, aniré explicant a veure si em va bé, si em va pitjor. Però bueno, aquí veiem l'Adagi, un dels altres vaixells del nostre clan que està fent una molt bona vende. I bueno, mirem la previsió meteorològica. Deixeu-me als comentaris aquí baix si voleu que us ensenyi més a fons programació o altres funcions del programa. També si us voleu que us ensenyi el tracker que estic fent servir, que de veritat va molt bé, per fer aquesta vende. És una delícia de programa i a sobre és online, gratuït, no t'has d'instal·lar res, va molt bé. Bueno, és això, diguem-ho baix a comentaris. Llavors, anem a la meteo. Amb 2 horetes, 30,3 nusos, es manté igual. Amb 4 hores, 30,9. Hi ha una lleu pujada, però res. Amb 6 hores, 30,6. Amb 9 hores, 32. Veiem que amb 9 hores sí que hi ha puja 2 nusets al vent, però bueno, no és preocupant. A baix tenen més vent, per tant, el que hem de dir que si passa de 31 nusos contra més vent, més lent vas, doncs això també ens afavoreix una mica, ja que tindrem algunes dècimes de velocitat més que la gent que ha anat més per baix. I amb 12 hores es manté el vent, i amb 24 hores, que com us he dit, ja ha rodat bastant el vent, es manté. O sigui, les següents 24 hores el vent estarà molt estable, no hi ha ni grans canvis de direcció, tot i que aquí varia una mica, ni grans canvis d'intensitat. Es manté sempre a la vora dels 30, 31, 32 nusos. Llavors, ara anem a mirar els vaixells reals de la venda, a veure com va avui el Maitre Coq i companyia. Com veiem, el Maitre Coq continua primer, s'està destacant respecte a la Pívia i a Link Taut, que van segons i tercer respectivament. Aquí veiem com el grup de perseguidors al qual s'hi ha sumat el Maxif van també a molt bon ritme i no veiem el Buró Balear, que bueno, ara mirarem què li passa. Continua liderant-lo el Boris Herman a bord del Malaysia com ahir. Segon va el Yes We Come, tripulat per Jean LeCam. Tercer, l'Omia Water Family. Quart, el grup Apicil. Cinquè, el Maxif. I sisè, el Prismian Group. Bé, com veiem, el que ha passat és que aquests dos barcos, que els dos són barcos foilers, han atrapat aquest grup d'aquí, que tots són barcos sense foils, però molt bon barco sense foils. De fet, aquest vaixell d'aquí, el Yes We Come, va guanyar el 2010 una Barcelona World Race. L'Omia Water Family va ser el vaixell que en aquella ocasió va quedar segon. I si no m'equivoco, el grup Apicil havia estat un Hugo Boss. O sigui, estes són barcazos, l'únic és que de l'època quan els vaixells no portaven foils. Aquí veiem que el Buró Balear ha parat a reparar el que us vaig dir a la illa aquesta. Està reparant veles i altres avaries que havia tingut i que està aprofitant el V&V Mayong per avançar-lo. O
sigui, a veure què tal, com remunta el Borbalé, com surt d'aquesta, si aconseguirà remuntar, si es quedarà amb el grup aquest on trobem el Banc Popular X i el Purbrest Western Hotels and Resorts. Més a l'oest trobem a l'Armel Tripon, a bord de l'Occitane en Provence, que continua navegant a un ritme escandalós i molt bé. Aquí trobem a la Fabrique d'Alan Roure, que continua com els últims dies a un gran ritme. I aquí trobem a la Mie Khan, que a les últimes hores han afluixat una mica el ritme i la que ha apretat molt l'accelerador i està donant la gran sorpresa d'aquesta 20 en aquest grup és el Medallia de la britànica Pip Hare. Ha avançat en el Times for Oceans, que és un barco foiler. Si no m'equivoco, és el que l'anterior edició era el Maitre Cock, i l'ha avançat, i aquest vaixell és molt antic, és de la generació del One Planet, One Ocean, del català Dídac Costa, i com podem veure, encara li ha tret més milles. Vale? O sigui, aquests dos navegaven molt junts, inclús el Dídac anava per davant, i el Medallia s'està desmarcant, ha aconseguit avançar aquest vaixell, que com hem dit, va en foils, i està atrapant a la Mie Khan, que també va en foils. A la popa d'aquest grup trobem el grup Cetin i com veiem ja a escasses milles tenim el Charal, que navega a un ritme també estrepitós, amb molt bon ritme, i el segueix en aquesta escapada del grup dels últims el DMG Mori Global One, que també, tot i haver tingut problemes amb la Major Atlàntic, està fent un sud molt bo. Finalment trobem el Campagne de France, seguit pel Campagne du Lit Giliti i el TCE For My Planet. Ja més a l'oest trobem l'Stark d'Ari Husela i finalment el Mercy de Sébastien d'Estremaux. Bé, això ha estat tot per avui. Espero que us hagi agradat molt el vídeo. Doneu like i una subscripció, que sempre va molt bé. Vinga, moltes gràcies.